La Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona aplega cada temporada a milers de nens, nenes i joves que viuen a barris on l'oferta esportiva és insuficient. Una de les disciplines que més dinamitza escolars i famílies és el patinatge. Dissabte, l'Escola Ferrer i Guàrdia de Ciutat Meridiana va acollir un indispensable per a tots els amants de l'esport sobre rodes. Es tracta de la trobada anual de patinatge organitzada per la Fundació del Consell, amb el suport de les monitores de patinatge i hoquei patins del programa Convivim. Durant tot el matí, els assistents van contemplar el resultat final de les coreografies que han preparat els participants del Convivim al costat dels seus monitors i monitores durant els darrers mesos. Un esforç i un treball en equip que va tenir la seva recompensa al pati del Ferrer i Guàrdia, amb aplaudiments i obsequis per a totes i tots. Gentilesa dels col·laboradors del Consell. Un cop exhibides totes les rutines, el grup de monitores va oferir un espectacle de tècnica per tancar la jornada. La Neus, la Irene, la Júlia, la Mònica i l'Estel van realitzar una successió de girs, salts i moviments dinàmics que van sorprendre a tothom. Finalment es va celebrar un tercer temps on pares i mares havien preparat un pica-pica per recuperar forces abans de tornar a casa. Hoy he hecho patinaje, a pasarlo bien y a disfrutarlo. Y a comer. Y a comer. Y a comer pica-pica. Bailar un baile. Después de terminar todo, han bailado los profes. También hemos jugado al juego de las cajas, después de la araña. Ha sido muy chulo y me lo he pasado genial, quiero repetir. Fa dos anys ja dèiem que la cosa anava funcionant de mica en mica. Aquesta tercera trobada de patinatge que fem en l'Escola Ferrer i Guàrdia del projecte Com vivim esportivament és la constatació d'aquest fet, no? I, per tant, estem molt contents perquè, mica en mica, a la zona nord i a d'altres barres desafavorits de la ciutat, el patinatge és una realitat sòlida. Per una altra banda, també sabem, com diria l'agrada de dir al director de l'escola de la ciutat Comtal, estem en el quilòmetre 5 d'una marató. I això no s'acaba aquí, això necessita continuïtat. Per això demanem a la gent que dona suport a aquest programa que es mantingui a la zona nord, als barris desafavorits. El futur va en rodes. La trobada de patinatge d'enguany va comptar amb la participació dels grups Convivim de les escoles Ferrer i Guàrdia, Antaviana, Elisenda de Montcada, Alfonso Cabín, Ramon i Cajal, Ramon Berenguer III, Trinitat Nova i Turó. Una trobada per unir i promoure l'esport base entre persones i centres docents de diferents punts de Barcelona.